Vinga, bon dia. Anem a fer el sorteig per triar el número de tall pels preinscrits pel curs 15-16. Començarem pel número de les centenes, que hem posat el 0 i l'1. A veure quin número surt primer. Primer número és el... L'1. Molt bé. Ara procedirem a posar els números del 0 al 5, perquè n'hi ha 155 candidats. L'1. 5. 4. 3. 2. I el 0 també. Vinga, ara anem a triar el segon número. L'1. Vale, i ara hem de posar la resta de números. El 6. El 7. El 8. I el 9. Ara anem a veure quin és el número final. Pensava que era el número de tall. El 7. D'acord, doncs el número de tall és el 117. Gràcies.